cuidar la teva mare no és el mateix que ser una cuidadora, és la teva mare. I hi ha moltes emocions, hi ha molts sentiments, hi ha molta culpa. La meva mare va cuidar els seus fills, va cuidar els seus pares, va cuidar el meu pare, i quan era hora de cuidar-la a ella, tots teníem feina. I tots teníem les vides molt ocupades, i ho trobava molt injust, però no podíem parar les nostres vides. No pots parar la vida i dedicar-te, perquè jo sempre pensava, si em diguessin, són 3 mesos, no? Doncs jo ho paro tot, però és que no saps el que durarà.